Catalana de Perforacions reconeixem que el veritable motor de la nostra companyia són les persones que formen part del nostre equip. És per això que ens sentim alineats amb els valors de la nostra companyia: el talent, la dedicació i el compromís. Valors que, juntament amb un esperit de superació i perseverança, conformen l'ADN de la nostra cultura empresarial. Catalana de Perforacions, un equip humà en constant evolució tecnològica que ha fet de la seva passió una companyia especialitzada en el seu sector a nivell internacional. Un equip orgullós del seu passat i il·lusionat pel seu futur. El futur és apassionant, no té límit, brillant. Endavant, sempre. Només depèn de la nostra capacitat i cada vegada va més. Continuar donant valor afegit. Dedicació, reptes, Som imparables. el mateix que hem fet els últims 50 anys. Innovar, innovar i innovar. La nostra empresa pot ser un coet.